Bé, doncs benvinguts en la sessió d'iniciatives d'innovació social i transformació en temps de pandèmia. Comencem la sessió, farem una breu presentació del programa i començarem. Començarem amb la benvinguda del conseller comarcal de Desenvolupament Local del Consell Comarcal, el senyor Xavier Garcés, alcalde de Barberà. Seguidament farem la presentació del catàleg d'iniciatives socials i transformadores del Vallès Occidental, que tindrà una durada breu, i després passarem a la ponència xerrada amb el Guillem Llorenç, que ens acompanya avui per poder posar en comú entre tots i totes la situació de l'economia social a la nostra comarca i també a Catalunya. Sense més, intentarem que la durada com a màxim sigui d'una hora i mitja, comptant que hi hagi debat, i si no és així, tindrem una hora de continguts per explicar-vos. I us emplacem a que mentre estiguem fent les presentacions i les ponències ens indiqueu comentaris pel xat perquè els puguem recollir i així fer-ho més amè a les sessions del torn de paraules. Res més. Moltes gràcies per la vostra assistència i comencem amb la benvinguda del Xavier Garcés. Endavant, Xavier. Molt bon dia a tothom. Seré molt breu. Només traslladar-nos amb tres conceptes bàsics en aquesta jornada. Per el que hem estat parlant amb l'Oriol i també una mica hem pogut amb l'Albert Llorenç preparant la ponència d'avui. Les persones que assistiu a aquesta sessió sou persones perfectament coneixedores del que és tota l'economia social i solidària que es tira endavant dintre de la nostra comarca. Teniu una llarga experiència i en aquest sentit podem aprendre tots de tots. Per tant, només uns apunts molt breus. El primer, lligat amb això que estava dient ara mateix, aquesta llarga tradició associativa i d'impuls d'iniciatives socials i solidàries que tenim dintre de la nostra comarca, del Vallès Occidental, on es concentra un teixit cooperatiu, associatiu i d'entitats del tercer sector molt rellevant. En aquest sentit, empreses que treballen la inserció de forma important arrelades al territori i que són imprescindibles per la cohesió social dels municipis. I, per tant, un sector força invisible als mitjans de comunicació. El dia a dia de molts ciutadans i ciutadans no tenen en l'agenda diària posat aquest concepte d'aquest tipus d'empreses i jo crec que és important que també ho posem davant de tothom. I sobretot perquè en aquest moment, en aquesta pandèmia, el tercer sector és un dels que ha patit més. De fet, tenim que lamentar la pèrdua d'iniciatives empresarials que han tingut que tancar i que això ha estat molt greu i que estan en fase de dissolució o de liquidació precisament per aquest cop tan dur que han tingut. Per tant, en aquest projecte d'economia social i solidària també tenim que tenir molt al tanto, molt en compte el que seria aquesta mirada social, que seria un dels apunts que m'agradaria portar sobre la taula, aquesta mirada social i justa a la sortida de la crisi. No només tenim que pensar en la recuperació econòmica, que tenim que parlar també en petit, això és molt important. Aquesta recuperació ha de donar pas a noves oportunitats i el tercer sector ha d'estar present en aquestes oportunitats. Aquest nou escenari que es planteja tenim que ser entre tots i totes capaços de no deixar ningú enrere i d'abordar totes les causes de desigualtats que es posaran de manifest més encara. Per això és molt important que aquest sector, com a motor de canvi del desenvolupament econòmic i local, i també perquè sigui un referent i exemple per a altres activitats econòmiques dels sectors més tradicionals. Tenim que posar per davant de tot un compromís social i una transformació de l'entorn. Justament la ponència d'avui de l'Albert Llorenç, que aprofito per agrair la seva participació, ens ha de servir per conèixer millor aquest estat del Pacte per la Vida i la nova llei d'economia social i solidària a Catalunya. Aspectes que de ben segur seran molt importants per a aquesta mirada social i transformadora. I ja per últim, comentar que aquesta acció que estem fent avui forma part d'un pla, del Pla de Reactivació Socioeconòmic del Vallès Occidental. Aquesta activitat concreta que fem avui i el catàleg que presentem formen part de la mesura
d'Economia Social i Solidària del Pla de Xoc Covid-19 per la reactivació socioeconòmica del Vallès Occidental, que van ser aprovat el 22 de juliol del 2020, i aquest suport que volem continuar donant des del Consell Comarcal, tenint en compte que aquesta concertació i aquesta col·laboració público-privada forma part del que és el propi ADN de l'àrea de desenvolupament econòmic local del Consell Comarcal. Per tant, entenem que entre tots tenim que continuar fent aquesta bona feina, que segur que la farem, i per això encoratjar-nos a tots i a totes per continuar treballant de forma important en aquesta àrea davant de l'horitzó que es planteja. Agrair-vos el vostre compromís permanent i que segur que la conferència de l'Albert serà molt sucosa i tirarem endavant moltes polítiques interessants. Moltes gràcies i endavant. Gràcies, Xavier, per aquestes paraules prèvies. Si us sembla, doncs, comencem també amb el programa de l'acte. En aquest sentit, per part del Consell Comarcal, breument us presentarem el catàleg d'iniciatives socials i transformadores i us passaré a compartir pantalla per poder-ho fer una mica de forma ordenada. Abans que res, en relació a la realització d'aquest catàleg, sí que m'agradaria fer dos agraïments i consideracions també. La primera és que estic presentant avui el catàleg, però aquest forma part d'una feina que companys i companyes meves havien fet prèviament, que em sembla que alguns d'ells avui ens acompanyen aquí també, que són la Pilar Garcia i l'Ariana Cucurella i el Sergi Plaça, que en el seu dia van començar amb tot aquest catàleg i que ara estan fent altres funcions en altres administracions amb la mateixa, però que bona part de la feina és gràcies a elles i per tant crec que estic jo presentant avui el catàleg, però que realment la feina l'han fet elles i que també crec que s'ha de posar en valor. I l'altre també agrair a tots els ajuntaments i a les entitats que heu col·laborat amb la seva realització, perquè al final és imprescindible per poder-ho dur a terme. Breument, aquest catàleg que presentem avui conté 72 iniciatives d'innovació i transformació social de la comarca. La finalitat, sobretot, va lligada també amb el que estàvem comentant a la benvinguda, és identificar experiències i projectes en l'àmbit de la innovació i transformació social, fer accessible aquesta informació per generar coneixement de treballs compartits i col·laboratius, servir de referència a les comunitats locals per generar noves idees, fer visible i difondre el treball d'aquestes iniciatives i potenciar el mercat social i solidari i, en conseqüència, també un nou model de desenvolupament econòmic. Aquesta finalitat s'enquadra també en què entenem per iniciativa social, perquè és un concepte molt ampli i aquí us resumim una miqueta 4 idees, 4 vectors, amb una visió extensa del que seria l'iniciativa social. Nosaltres l'hem definit com projectes innovadors que donen resposta a necessitats socials, mediambientals i econòmiques, que integren formes d'organització, gestió i treball d'empreses i entitats que aporten valor en matèria de participació, col·laboració i responsabilitat social, que són experiències singulars adreçades a l'atenció de persones amb especials dificultats i situació de vulnerabilitat i experiències que tinguin una incidència especial amb noves formes de desenvolupar i impulsar el territori a nivell socioeconòmic. Amb aquesta visió àmplia és com hem abordat la recollida d'informació i de categorització de les iniciatives. I amb quins objectius? Doncs sobretot que aquestes iniciatives transmetin valors. Crec que és una paraula que després el Guillem, i permetem ja l'entrada, Guillem, et renombro, que el Xavier segurament per lapsus està renombrat com a Albert un parell de vegades, et torno a renombrar com a Guillem. Parlarem dels valors, parlarem de la importància dels valors en els temps que estem avui i aquestes iniciatives en el fons transmeten molts valors i els valors aquí hem identificat un seguit de valors que han de transmetre, que tinguin un impacte social i econòmic directe a la vida de les persones, que donin resposta i visibilitzin problemàtiques amb un enfocament creatiu, que incorporin també les tecnologies de la informació i comunicació des d'una visió innovadora i transformadora i social,
que fomentin la participació de comunitats en diferents projectes, que promoguin el treball en xarxa i la promoció de la intercooperació, que abordin també els temes com la sostenibilitat i tots els reptes que tenim que es posen, per exemple, als ODS, tots els valors que hi ha darrere associats, que incorpori també innovacions disruptives, trencadores amb el servei que ofereixen i que exemplifiquen amb nous models de gestió i de democràcia interna. Aquests són els valors, diferents valors que el catàleg volem que, les experiències del catàleg creiem i volem que recullin. Quan el podeu consultar, us situeu també com hem fet aquest catàleg i com es va realitzar. Aquest catàleg va començar abans de la pandèmia i es va començar a gestar abans de la situació en què ens trobem ara i que avui encara estem patint. Aquestes es van treballar a través dels grups de treball que tenim a la comarca, a través de l'aportació de tècnics municipals i d'altres entitats rellevants, a partir de propostes o projectes que en el marc del concurs d'idees innovadores que hem impulsat al Consell Comarcal durant diferents anys es van poder identificar i d'experiències que del dia a dia nosaltres hem anat identificant i de la cerca d'informació de coneixement. El resultat van ser 72 iniciatives validades just abans de la pandèmia. Durant aquest procés nosaltres hem actualitzat alguna informació que teníem de referència, però també per situar-vos que, clar, els temps han canviat molt i, evidentment, és un catàleg que ha de ser viu i que ha de tenir una actualització permanent i, de fet, us encoratgem a que, en la mesura que pugueu, també ens pugueu fer arribar nova informació que creieu que pugui ser d'interès. El catàleg està accessible en format online, però també tenim una fitxa específica per cada una de les iniciatives. Aquí podeu trobar una fitxa exemple de cada una de les iniciatives. Tenim l'exemple d'Actua Vallès, identifiquem quin és el tipus de gent impulsor, si és una associació, una cooperativa, el nom del projecte, l'àmbit territorial, la tasca que estan fent, que és transformadora i que, per tant, és el cor del catàleg, l'identifiquem amb diferents temàtiques claus i el vinculem també en els diferents objectius de desenvolupament sostenible. Quan cerqueu el catàleg a través de la web, el podreu buscar per diferents temàtiques que hem categoritzat, que les teniu aquí, que són alimentació, agricultura, exclusió social, consum responsable o pels ODS. Simplement perquè us feu una idea de quin tipus d'iniciatives tenim ara, a nivell temàtic veieu que les iniciatives sobretot se centren en iniciatives de cooperació social, d'exclusió i d'educació i formació, seguides de salut mental, digitalització i inserció laboral. Tenim dos categories que estan al capdavant i bé, és també un reflex potser de les experiències d'allà on hem de créixer i d'allà on hem de posar també potser més empeny des de les polítiques públiques i des de les entitats per fer créixer altres tipus d'iniciatives. I a nivell d'agents tenim 17 cooperatives, 13 associacions, 9 fundacions, societats laborals i d'altres tipus d'agents. Aquí us posem la idea que és un catàleg viu, dinàmic, interactiu, que des del Consell Comarcal anirem actualitzant i revisant periòdicament i que podeu accedir a través de la pàgina web d'innovaciosocialvallès.cat i trobareu la informació que aquí, si ara la visualitzeu, la informació que us he estat explicant ara. Podeu buscar els diferents, us explica el catàleg i al final podeu buscar les diferents iniciatives per temes temàtics o pels ODS. Aquí tenim un exemple d'alguns i, bàsicament, aquest és el catàleg que s'ha anat elaborant i que teniu a disposició i que us farem arribar aquesta presentació i accés a la web a partir després de la jornada. Ara tocaria, feta la presentació del catàleg, l'important són els agents del catàleg. I certament, en temps de pandèmia, és molt dificultós. Ara vindria una taula de debat, d'explicació de presentacions, si fóssim en format presencial, perquè ens poguéssiu explicar molts dels que esteu avui aquí sent líders d'aquestes o impulsors d'aquestes iniciatives, des de la manera que hem pensat que podia ser interessant és us vam demanar a totes les iniciatives, a títol voluntari, que féssim un petit vídeo
explicant-nos com havíeu viscut la pandèmia des de les vostres entitats. I pensàvem que era una manera de fer-ho una mica animat i de fer-ho ràpid i així també que tinguéssiu veu les entitats del catàleg, que al final sou el valor que avui volem posar de manifest. Ens sembla, Esther, que teníem preparat el vídeo. Agrair també a les companyes del Consell Comarcal que ens han ajudat amb la seva realització. És un vídeo, diguéssim, casolà, però que pensem que era una manera, una forma de donar-vos veu de forma endreçada i visual. Intentarem posar el vídeo i ara ve el tema tecnològic. Esperem que, Esther, no sé si pots provar de posar-lo. I un cop fet el vídeo, si teniu dubtes del catàleg, ens els podeu passar pel xat, us passarem informació i el podeu consultar, us animem a que el consulteu i en podem parlar després, ens podeu fer arribar aportacions i informacions. Crec que jo ja veig que passem el vídeo. Ja està, Oriol, eh? Molt bé, doncs. Endavant, play. Hola, soc el José Segundo, director d'operacions de Special Stern i a Special Stern el que fem és formació i inserció laboral de persones amb autisme i durant aquesta situació de Covid el que hem hagut és de crear una plataforma per fer tota la formació de manera online i per una altra banda tot el suport que donem a les persones quan ja estan incorporades laboralment també hem hagut de fer-ho de manera online. A Special Stern el que fem és donar formació i feina a adults amb autisme. La Covid ens ha obligat a fer una plataforma online per fer tota aquesta part formativa i el suport que donem a la feina amb els consultors també fer-lo de forma online. Des del programa Croma de la Fundació Autònoma Solidària hem contactat amb gairebé 200 infants en situació de vulnerabilitat. Els hem ofert suport emocional i acadèmic mitjançant trucades i videotrucades. D'aquesta manera, hem mantingut el nostre compromís de contribuir a la transformació social. Cooperativa Toca Terra, la pandèmia no ens ha aturat. El que sí que ens ha fet veure és que, per una part, hem donat més valor a consumir productes locals, a creure en proveïdors que són propers, que estan treballant respectant el medi ambient i que, a més, estan treballant en condicions dignes pels seus treballadors. I, per altra banda, estem molt contents perquè tenim més socis i a més, més consum. La gent s'ha animat a consumir molt més. Això sí, què hem trobat a faltar? Doncs fer les assemblees tots junts, presencials, dels socis, i alguns torns o autogestió l'hem hagut de fer sols durant un temps. Però ens agrada, la veritat, cooperar més tots junts. Durant la pandèmia, l'associació ALBA s'ha mantingut sempre oberta, donat que som un servei essencial. En el cas del centre de dia es va passar el servei a modo online i només s'atenia presencialment aquells casos que per motius d'urgència necessitaven que fossin atesos per un psicòleg o un treballador social o una infermeria. I la nostra unitat de crisi el que vam fer va ser habilitar un espai, una habitació, perquè si es donava el cas d'algun positiu poguéssim aïllar la persona fins que després fos traslladat a l'hospital de referència. Actualment els nostres serveis són tots presencials i continuem amb els protocols que ens està marcant el CatSalut. La cooperativa de joves de Sabadell no s'ha pogut realitzar aquest any. El motiu és que el context sanitari dificulta la cohesió de grup entre les participants i el suport del comitè local, que són de gran importància pel projecte. Des del programa d'Economia Social i Solidària s'han fet actuacions com la promoció del mapa de consum responsable. Degut a la cancel·lació de la Festa Major, les entitats Vàlua han optat per no organitzar la segona edició del quilòmetre solidari Vàlua. No obstant, les entitats han adaptat els seus serveis i activitats, respectant les mesures sanitàries, per atendre a les persones en situació de vulnerabilitat de la ciutat. Han seguit treballant en xarxa, fent el reconeixement d'empresa en vàlua i formacions conjuntes, entre d'altres.
Venim d'un temps ple de dubtes, d'incerteses i de pors. Però volem pensar que durant aquests mesos tan difícils hem après un munt de coses. Hem après a afrontar nous reptes, a superar obstacles, a mirar endavant. Hem après a treballar junts, malgrat la distància. Hem après a mirar-nos als ulls, a parlar amb els ulls. Hem après a posar alegria als entrebancs. Hem après a no deixar ningú de banda, a avançar tots junts, grans i petits. Hem après, sobretot, que tu i jo no som dues, som milers, i que només si som solidaris ens en sortirem. A davant, com a tot arreu, la pandèmia ha fet molt de mal. Penseu que tots els nostres serveis de socialització i les nostres teràpies es fan presencialment i ha estat molt complicat poder arribar a casa de tothom. Tot i així, hem intentat innovar i ens hem reinventat i en certa manera hem aconseguit arribar a totes les persones que estaven a casa seva. És veritat que tota la gent que ha tornat després de la pandèmia a davant ha tornat en unes condicions pitjors en les que van marxar, però estem intentant fer tot el possible per millorar la seva qualitat de vida. Bé, i per acabar, des del Consell Comarcal també hem dut a terme dues iniciatives socialment transformadores durant la pandèmia i durant la postpandèmia. Per una banda, la xarxa d'espais de fabricació digital de la qual formem part, hem donat suport a la producció de material sanitari i d'altra banda, un servei d'atenció telefònica per a acompanyament al dol i d'informació. I també donant suport als ajuntaments de la comarca amb les persones més vulnerables. Moltes gràcies. Bé, crec que és un bon exemple, és una petita pinzellada d'algunes de les entitats que esteu en el catàleg de què heu estat fent en temps de pandèmia. Realment fa una mica de pensar quant temps durarà aquesta situació, no? Veient les experiències i com ens hem hagut de situar tots, no? I totes. Sense més, si teniu dubtes, aquesta és la presentació del catàleg, us el farem arribar, qualsevol proposta que tingueu d'incorporació serà benvinguda. La podeu trobar en l'enllaç que us heu comentat, que us farem arribar. Jo, sense més, si us sembla, donarem pas a la segona part i principal de la trobada d'avui, que és la ponència del Guillem Llorenç, i el convido que s'obri la càmera i ens acompanyi. Hola, Guillem, benvingut. Ja ha aparegut. Bon dia. Ja s'ha aparegut. Molt bé, jo crec que el Guillem Llorenç el coneixeu la majoria de vosaltres, però faré una breu presentació i així també situem a l'audiència, per dir-ho així. Ets arquitecte tècnic de formació, ets l'actual president de la Confederació de Cooperatives de Catalunya, soci de la cooperativa Cel Obert i president i soci fundador de CEPRA. Formes part de la Junta de l'Associació d'Economia Social de Catalunya, l'AESCAT, que és una organització sense afany d'ànim de lucre i que aglutina més de 7.000 organitzacions i 130.000 treballadors i treballadores i, per tant, una base social molt important de Catalunya. Sense més, amb el Guillem vam fer una prèvia i vam valorar la idea i que ara potser us animo també que si voleu us podeu obrir la càmera a les persones que vulgueu, perquè la idea és fer-ho més en clau conversa i no tant ponència. La idea de les ponències magistrals per internet creiem que potser és un aprenentatge que justament està lluny dels valors que exposàvem abans i vam considerar que potser era millor fer-ho en aquest format. La idea és que parlarem de 3 blocs i intentaré conduir-lo en el Guillem durant aquests 30-40 minuts que puguem estar discutint, parlant sobre 3 temes.
El primer que voldrem situar és com es troba l'economia social a Catalunya ara en temps de pandèmia. El segon és parlar del Pacte per la Vida, quines oportunitats, situació i com s'hi pot participar a dia d'avui. I l'últim tema serà el de la llei de l'economia social, les expectatives i canvis principals que això pot suposar. Sense més, començarem pel primer i a mi, si em permets, Guillem, abans de començar, crec que amb la sessió d'avui, aquests dies surt molt l'economia social a la televisió i per premsa, no? I malauradament és perquè ens va deixar l'Arcadi Oliveres, no? I crec que molts dels que estem aquí l'havien viscut, no? Jo, en aquest sentit, simplement crec que m'agradaria recordar amb vosaltres, ell va ser professor meu de la facultat, de la Universitat Autònoma, i certament a tots ens va despertar, si no la teníem, aquest interès en transformar la societat. I jo recordaré molt, en aquell moment era el tema de l'any 1999, tot el tema del Fòrum Social Mundial, el lema d'un altre món és possible, que va començar aleshores, com ell el traspuava a les classes i com ens feia entendre el tema de les organitzacions a nivell mundial, com funcionava tot l'entramat econòmic mundial i com això impactava a nivell local. Bé, simplement crec que toca, tot i que sigui una mica estrany, que la gent i segurament és una de les reflexions que podem fer més endavant, Guillem, de com és que ara aquests dies està a la gent d'aquest tema i segurament tornarà a passar d'aquí, malauradament tornarà a oblidar-se properament. Bé, si et sembla, comencem pel primer, la situació que es troba. Explica'ns una mica com creus que està vivint la crisi socioeconòmica des del sector de l'economia social. En la crisi del 2008, diferents estudis deien que eren activitats més resilients, que no havien tingut un impacte tan fort perquè el seu model, si ho podeu permetre, de negoci era més consistent. No sé si això està passant, potser ara no hi ha tant soroll com amb l'inici de la pandèmia i sectors com el comerç potser s'estan visibilitzant més amb l'impacte que tenen. Com veus la situació del sector actualment des de la crisi de la pandèmia? Bon dia. Moltes preguntes i molt interessants totes elles. Primer, gràcies. Felicitar totes aquestes iniciatives, aquest catàleg, i m'agrada molt conèixer iniciatives i veure aquests vídeos on cada una d'elles respira il·lusió i respira coses positives malgrat la difícil situació. I crec que és una de les coses boniques de l'economia social i solidària és que cada projecte empresarial, cada projecte social va acompanyat de tantes coses que genera, que és un dels fets diferencials, un dels fets representatius que hem d'estar molt orgulloses i que hem de donar a conèixer. L'economia social i solidària, a mi m'agrada fer esment, crec que és molt important en fer esment a la transversalitat. És un model econòmic, és una proposta de model econòmic, és una proposta que es presenta i que volem presentar com una alternativa real al capitalisme que existeix a dia d'avui. Per tant, dintre d'aquesta transversalitat hi ha un tercer sector, que estàvem veient moltes de les iniciatives del tercer sector, l'atenció a les persones sense afany de lucre, on hi ha hagut una activitat molt alta i un cansament molt elevat, i crec que és una de les característiques que a dia d'avui... Si ara mateix preguntés a la sala com esteu, tothom o la majoria potser dirien bé, crec que ens hem de mereixer o hem de posar per davant un bé amb la situació que estem vivint, però totes diríem que cansades, perquè realment anem acumulant amb aquest any i escaig de confinament i de pandèmia cansament, i això ho estem vivint, crec que totes, i totes les organitzacions també de les de l'economia social. Dintre d'aquesta transversalitat, per tant, no et diré que estem ni millor ni pitjor que l'economia convencional, que l'economia capitalista, depèn del sector d'activitat, amb molt de respecte a les iniciatives que no han pogut tirar endavant o que ho han passat malament. Podem estar sensiblement millor i és una valoració molt personal en quan crec que l'economia social, un dels reptes que tenia pendent és el turisme i és la restauració en un país tan propi del turisme i de la restauració, i com són dos espais molt tocats principalment en aquesta pandèmia, doncs potser hi hem passat més a puntetes, però insisteixo, cada una de les activitats ha viscut la pandèmia segons el seu sector d'activitat. Per tant, la valoració és molt variable.
Hem après moltes coses noves. Hi havia alguna de les iniciatives que feia esment això, tot el que hem après en aquesta situació. Estem cansades, estem acceptant les restriccions, estem acceptant els canvis, estem acceptant o aprenent a teletreballar i el que tot suposa. Tot això no són característiques de l'economia social. I em faig esment per fer incís, per fer força en aquesta transversalitat de l'economia social, amb aquesta capacitat de treballar sobre qualsevol dels camps, de les activitats que l'economia convencional pot treballar. Crec que nosaltres, d'una manera especial, pel que som, pel que és el món de l'economia social, pel que és el món cooperatiu, estem trobant a faltar-nos, a tocar-nos i a conviure. Som entitats de gestió democràtica, de decisió col·lectiva, on crec que si totes ho estem trobant a faltar, doncs d'una manera especialment important el món cooperatiu, que es basa, que té aquests valors de compartir, de decidir col·lectivament i aquesta abraçada, doncs l'estem trobant molt a faltar. Haver de tocar una llei de cooperatives, com hem hagut de fer en pandèmia, per permetre les assemblees telemàtiques, és un oxímoron. És una realitat tecnològica, és un avenç, però també dius, ostres, les assemblees virtuals, aquells espais on ens trobàvem, on parlàvem, on fèiem, doncs les hem d'autoritzar perquè la llei no les havia contemplat tan sols. Per tant, estem aprenent també i ens estem modernitzant a la vegada que estem entrant en algunes contradiccions, perquè no deixem de ser-ho. I la fama de la resiliència. Jo també l'he sentit sovint, aquesta, la resiliència, l'anterior crisi. Bé, jo crec que una de les característiques que tenim als projectes de l'economia social és la implicació de les persones i, evidentment, hem de posar aquest factor humà per sobre de qualsevol altre objectiu, també de l'econòmic, mentre la viabilitat sigui possible. Aquesta és la nostra resiliència, aquesta és la nostra capacitat d'aguantar més, perquè trenquem en molts casos la dualitat aquesta de patronal i sindicat, de treballador i empresari. Molt sovint ho som tot i quan no és una forma cooperativa, que és una fundació, que és una associació, el valor de la persona està molt per damunt de tot plegat. Aleshores, la nostra resiliència cau amb la nostra ideologia i amb la voluntat de preservar el benestar de les persones per damunt de tot, inclús en situacions econòmicament molt complicades. I aquí és on està la nostra capacitat de resiliència. La pregunta també podria ser com estava abans l'economia social, perquè ara estem patint les conseqüències d'aquesta crisi d'una manera similar a l'economia capitalista, però no crec que les grans diferències de la situació de l'economia social post-crisi siguin molt grans respecte a com estava anteriorment. Estàvem en un moment de consolidació, estàvem en un moment de creença, moviments de canvi ideològic de la ciutadania, d'empoderament de les persones. Crec que l'economia social venia ideològicament creixent i parlàvem en aquesta prèvia de què som com a persones, com a ciutadanes, les catalanes i les catalanes. I també em feia el conseller incís a l'inici, aquesta capacitat i aquesta voluntat associativa que tenim amb la manera de relacionar-nos, a poc hem d'aconseguir que es faci palesa amb l'economia. Aquesta manera de relacionar-nos s'ha de fer palesa a les empreses. Aquesta manera de relacionar-nos ha de transformar i ha de canviar una manera que ens han ensenyat a l'economia molt fixada, molt prefixada, amb uns estàndards i amb uns valors molt determinats. Sempre faig esment una mica, el model capitalista yanqui del casa, el cotxe, casar-se i no sé què. Dius, hòstia, però és que estem molt lluny d'aquí. Aleshores, hem de desaprendre moltes coses, hem de canviar molt la manera d'entendre com ens havien ensenyat tota aquesta part econòmica de l'escola, sobretot la meva generació. Soc el primer que no vaig sentir a parlar d'economia social fins als 20 i escaig d'anys. I després he muntat cooperatives i soc, evidentment, un fervent creent del món cooperatiu i del món de l'economia social, però no pel que m'han ensenyat a l'escola. Per tant, el primer que hem d'aconseguir, i ja hem fet incisos, després en parlarem quan parlem de la llei una miqueta, de començar a aparèixer en les formacions reglades, a les escoles secundàries, a les universitats, com anem apareixent, per explicar que hi ha maneres
molt diferents, molt més actuals i molt més properes a la ideologia de les persones d'aquest país de com relacionar-se i com muntar empreses. Passem, si vols, crec que estàs lligant, i per tancar una mica aquest primer bloc, si et sembla, Guillem, has lligat ja una mica la situació en temps de pandèmia amb expectatives després de la pandèmia, que crec que al final de la conversa podem tornar a incidir en com s'avança des del sector de l'economia social en una nova etapa. En aquest temps de trànsit, si ens pots explicar una miqueta la situació en què es troba el Pacte per la Vida. Crec que el Pacte per la Vida va ser una resposta des de l'associació AESCAT per incidir en aquest nou, en que la crisi fos la sortida de la crisi es fes des d'una altra mirada. Crec que a nivell aquesta era la voluntat estratègica d'incidir en què cal una altra forma i que és veritat que amb l'agenda socioeconòmica dels grans mitjans el terme social o justícia i igualtat surt poc. Segurament de la lectura ara de la premsa habitual tenim una nova marca moda que és, per exemple, els Next Generation, que darrere hi ha uns tags diferents, que són digitalització, que segurament també són palanques transformadores de canvi, però malauradament sembla que amb l'agenda general està costant incidir una miqueta en com podem sortir de la crisi d'una manera més democràtica, amb més sobirania alimentària. Explica'ns una mica el Pacte per la Vida, en quin punt es troba, que entenc que va una mica cap a aquesta direcció. Com poden, en el públic tenim diferents professionals del sector públic, també d'entitats socials, com poden participar del Pacte per la Vida i una miqueta com està avançant. Has fet servir dos termes, un el Pacte d'una economia per la vida i l'altre els Next Generation. Els Next Generation són una cosa que tothom ens sent a parlar i si vols després en fem un incís del que hem pogut treballar nosaltres des de l'ESCAT i des de la Confederació de Cooperatives per si interessa, però són dos temes molt diferents. El tema del Pacte d'una economia per la vida és una proposta que plantegem quan comença la pandèmia. Evidentment, l'economia social sempre ha posat aquests valors que parlàvem de posar la persona al centre, aquesta voluntat de transformació econòmica. Quan comença la pandèmia estem davant d'una situació de crisi sanitària brutal, de crisi econòmica l'estem veient i la crisi social que arrossegarà tot això, una part està per venir. Entenc que serà inclús la més gran que arrossegarem més anys. Per sort o per desgràcia, la sanitària la passarem amb moltes morts al damunt, però s'acabarà, entenem que s'acabarà, la social anem empalmant. Crisi del capitalisme rere crisi del capitalisme. Parlaves abans, em sembla, de la crisi del 2008, 2009, no sé quin any va ser, més o menys. Gairebé, quan la societat no s'ha recuperat d'aquesta desigualtat social, en tenim una que encara l'accentuarà més. El Pacte d'una economia per la vida, al final, el que planteja és posar sobre l'escenari una necessitat de canvi de model, una necessitat de generar nous models productius, de generar nous models reproductius o de cures i de generar un nou model ecològic. Una economia que es basi en la transició ecosocial, amb la salut col·lectiva i amb la democràcia interna de les organitzacions. Quan parlem d'un nou model productiu, és evident que, tal com parlàvem, les crisis capitalistes són recurrents. Estan basades en la globalització, estan desarrelades al territori, són sovint entitats on es genera aquesta polaritat, on els sous, les desigualtats internes són grans, on les decisions recauen en poques persones, etc. Això ens porta a que hi hagi desequilibris importants a la societat i que la proposta capitalista sigui l'assistencialisme, excloure socialment a una part important de la població i amb el que ens sobra donar-li de menjar aquesta part que ha quedat fora. Primer l'excloem i després li donem de menjar. Al final és un sistema que és terriblement pervers. No pretenem cap altra cosa que dir aquesta no és la manera de treballar. La manera de treballar és empoderar les persones i generar models productius que incloguin i donin la igualtat d'oportunitats a tot aquest segment de la població que a dia d'avui està
una situació de vulnerabilitat evident i, per tant, generar uns models molt diferents basats en la gestió democràtica, amb la participació, amb la informació, la relocalització de les activitats. No podem estar apostant contínuament des dels governs amb... No té res a veure amb la pandèmia. Tenim un cas de no fa gaire, que és la Nissan. Apostem sobre uns llocs de treball durant no sé quants anys, amb avantatges fiscals, aguantant les activitats a base dels impostos de totes, una entitat que quan les coses no funcionen o quan sembla que no li són prou rentables, agafa i se'n torna al Japó, a França o on li correspongui. És un model, per tant, que és evident que és problemàtic i que hem de creure que les iniciatives han d'estar arrelades al territori. Les iniciatives del territori no marxen en situació de pandèmia, no abandonen la gent en situacions de crisi econòmica, simplement treballen i lluiten per elles. Nou model reproductiu, una evidència a dia d'avui més que mai sobre la taula. Les cures, el cuidar-nos, totes aquestes feines que es dediquen a les altres persones. Un model d'atenció a les persones que hem pogut veure que estava desequilibrat, que parcialment està entregat, hi ha una part del tercer sector social que treballa amb vocació de servei públic per tot aquest espai. També hi ha una part de l'atenció a les persones que està totalment mercantilitzada i entenem que és indigne que les residències o serveis d'atenció a les persones recaiguin sobre una externalització amb entitats amb afany de lucre que intenten especular sobre una cosa com és la vida i la salut de les persones. Per tant, el model, en aquest sentit, també s'ha de canviar. Cures, i no només aquest espai de les cures remunerades, tot el posar en valor l'espai de cures no remunerades, el valor que, evidentment, per tradició, cauen molt sobre l'espai de la dona. Per tant, hi ha un desequilibri important del que necessitem per viure, no només la part productiva, sinó que és indispensable per la vida també la part reproductiva i posar-la sobre la taula i donar-li valor. I per últim, i per evident ja, tot el nou model ecològic. Cap d'aquestes activitats pot anar no acompanyada en paral·lel amb la mateixa importància de la vida, com a vida, que la vida del planeta. Per tant, parlem de sobirania alimentària, circuits de proximitat curts, mobilitat sostenible. L'economia ha de ser un compendi d'aquests conceptes. No podem estar tractant, per una banda, el producte interior brut, que sigui un valor que ens fixi quan aquest producte interior brut no contempla el benestar de les persones, no contempla el benestar del planeta. Per tant, què posem sobre la taula? Una necessitat de treballar l'economia d'una manera global. El Pacte per la Vida pretén això, generar un marc ideològic que sigui capaç d'arribar al Parlament, que sigui capaç d'arribar al govern, ja ho estem fent, ja estem parlant, que tingui el suport no només de l'economia social i solidària. No volem entendre l'economia social i solidària com un espai restrictiu. Nosaltres, després parlarem de la llei, quan treballem la llei estem parlant de valors. Aquests valors creiem que els comparteix l'economia social i solidària i creiem que es comparteix una part important de la petita i mitjana empresa tradicional del nostre país que l'ha sustentat durant tants i tants anys. Per tant, sempre que parlem de valors de l'economia social, creiem que són molt propers a la nostra manera de ser, a la nostra manera de fer i a aquest empresariat tradicional que potser no reconeix per falta de tradició dintre l'economia social, però que seguríssim que està dotat i que conté tots aquests valors. I és un pacte per la vida que volem fer arribar, volem compartir, volem que subscriguin sindicats, aquesta patronal de petita i mitjana empresa, el municipalisme. Estem en un espai on crec que és molt important remarcar la importància del municipalisme amb la propagació, difusió i el treball de l'economia social i solidària al territori, aquest arrelament que estàvem parlant. És indispensable la feina dels ajuntaments, dels consells comarcals, també la del govern en una altra dimensió, però aquest treball conjunt indispensable, públic cooperatiu, públic social. Els ateneus cooperatius estan fent un desplegament al territori important de cara a la relació amb els ajuntaments, amb els consells comarcals, per fer arribar des del model la proximitat de totes les accions que estem fent i, per tant, la intenció és aquesta, és fer participar i donar a conèixer i compartir aquest marc ideològic per poder-lo fer arribar al Parlament i que puguem fer un salt qualitatiu
amb la potència de la llei, que després en parlarem, perquè al final una llei, si no li dones pressupost i voluntat política, pot ser una llei abandonada, però el pacte d'una economia per la vida ens ha de servir per dir, senyors, senyores, volem polítiques que realment treballin cap a aquesta transformació, cap a aquesta apropar l'economia a la nostra manera de ser. Yo no sé si con eso he respondido la pregunta. I ha respost part de la pregunta. Jo crec que també, si no la part dels següents, la idea de en quin punt es troba per participar, crec que és important perquè la gent sàpiga una miqueta on la gent que està en el públic, quins espais hi ha. Entenc que es pot adherir als ajuntaments, a les entitats del tercer sector en el Pacte per la Vida, si hi ha un primer compromís, un manifest inicial. Correcte. Aquest punt podries concretar-lo una mica? Sí, tant. A la pàgina web de l'ESCAT, posant el buscador ESCAT, hi apareix el Pacte d'una economia per la vida. Això és... La web és economiasocialcatalunya.cat i apareix Pacte per la Vida. Allà podeu llegir el manifest literalment i es poden adherir tant persones en títol individual com entitats, com ajuntaments, també ho han fet partits polítics, etcètera. Vull dir, no és un espai negat a ningú, sinó al contrari, amb la voluntat de participar i de veure. A dia d'avui té unes 700 adhesions a nivell polític de grups parlamentaris o a nivell d'Esquerra, els Comuns, Junts per Catalunya i la CUP l'han subscrit. A nivell municipal hi ha ajuntaments diversos, per no dir-ne cap i no oferir susceptibilitats, però n'hi ha diverses, n'hi ha 10 o 15 ajuntaments que estan subscrits. Via la xarxa de municipis per l'economia social havíem intentat fer esment a que els ajuntaments ho fessin, sobretot perquè és un motiu que porta que aquest tema surti als plens municipals. Vull dir, ja més enllà de l'adhesió, és important que anem parlant del tema i anem veient que és un tema molt proper, que és un tema que realment ens afecta, que els plens municipals en parlin, que és el que acostuma a passar abans de l'adhesió, que se n'hagi de parlar. Per tant, a mi el que més m'agrada que hi hagi l'adhesió dels ajuntaments és que multiplica la incidència del Pacte d'una economia per la vida i el coneixement de moltes persones perquè obliga al debat i al comentar-ho. Per tant, aquell espai d'adhesió està obert, us convido a fer-ho, perquè quantes més adhesions tinguem, estem, com us dic, és un moment, a més, on en constitució de govern estem fent reunions diverses amb els partits i a veure com queda tot plegat i part de la política d'alguns partits està ja reflexant aquesta voluntat d'una economia, d'un pacte d'una economia per la vida i diverses accions de les que estem treballant. Al final, també, faig una mica més difícil separar els temes tan taxativament i a vegades me'n vaig a la llei, però una de les coses importants que parla la llei i que ha de passar és aquest salt d'escala passarà per el reconeixement de l'economia social en alguns espais governamentals on participen tradicionalment sindicats, on participen tradicionalment patronals i on fora d'aquesta lògica no hi participa l'economia social i solidària. Per tant, quan en aquests espais de decisió fonamentalment hi participi l'economia, segurament començaran a passar més coses dintre del propi desenvolupament del govern i no d'una manera paral·lela. Gràcies, Guillem, ara pel detall. Això que te'n vas de la llei sense voler, no sé si fa molt pel sector, però feta la broma, hi ha algunes preguntes ja pel xat que l'anirem recollint. En relació al Pacte per la Vida ens comenten si es podien adherir ajuntaments i consells comarcals, crec que ja ho has contestat. I també l'Elisa de l'Ajuntament de Sabadell ens comentava que des de la xarxa de municipis s'està impulsant que els ajuntaments s'hi puguin adherir i que evidentment això no és fàcil perquè segurament el que deies, Guillem, que això requereix un tràmit i que al final s'ha de portar a un ple, s'ha de discutir i tots aquests processos a vegades ho alenteixen, però bé, ho estàvem fent aquests comentaris. Hi ha 2 altres comentaris que crec que els deixarem ara per després d'aquest bloc per explicar-te, que anava molt lligat amb el tema dels valors i dels criteris de què és i no és economia social i crec que l'exposició que puguis fer de la llei en part els podràs contestar i si no després els companys que són la Mireia i l'Arnau de l'Ajuntament de Terrassa i Ripollet
ho acabarem de concretar. Anem a la llei, doncs, que deies, i que crec que és un tema també important que coneguem tots plegats millor. Sense més, jo crec que la llei és un document de bases, em sembla, sobre la taula, encara està pendent de tràmit parlamentari, i entenc que el pacte seria més l'estratègia i la llei seria un instrument per poder fer efectiva aquesta estratègia. Explica'ns una mica en quin punt es troba la llei i els canvis principals que això pot suposar. De fet, cronològicament hem fet tota la lectura inversa. Hem començat a parlar de les conseqüències de la crisi, el pacte per la vida, d'una economia per la vida, és el que treballem quan comença la pandèmia, quan comença la crisi sanitària, i la llei d'economia, les bases de la llei és el que ja veníem treballant, perquè ja és propi de nosaltres, com a entitats de l'economia social, buscar aquesta major incidència i, per tant, enteníem que feia falta una llei que posés en relleu tota aquesta necessitat i tota aquesta realitat. Abans has comentat una mica, primer tenim una realitat que crec que ja és important i que a vegades diem amb la boca petita o que a vegades no és prou conscient la gent. L'economia social i solidària a Catalunya és un 8, és un 9% del PIB i torno al PIB sense tenir en compte el que això significa des del punt de vista social i tot el que arrossega. Però si ens fixem en la seva mesura, som un 8, som un 9% del producte interior brut de Catalunya. L'ESCAT representativa avui està representada per 5 organitzacions que formen part d'aquesta junta directiva, que són el cooperativisme, que són el mutualisme, formes jurídiques de 180 anys d'història que donaven ja solució. Al final no deixen de ser solucions col·lectives a problemes actuals, doncs seguim sent el mateix, solucions col·lectives a problemes actuals. Els problemes canvien, per tant també canvien les solucions, però la manera de fer-ho, que és col·lectivament, és el que ens caracteritza. Després hi ha la xarxa d'economia solidària i després hi ha les dues entitats representatives del tercer sector social, que són la taula del tercer sector social i la confederació del tercer sector social. Aquestes 5 entitats, a dia d'avui, són 8.000 milions d'euros de facturació, som una base social de 2,5 milions de persones. Al final, quan estem parlant de cooperativisme de consum, estem parlant que hi ha gent que és practicant del cooperativisme i d'una manera de relacionar-se. Potser n'és més o menys conscient que és la feina que tenim per fer i per això, entre altres coses, desenvolupem aquesta llei. Però hi ha moltes iniciatives comunitàries i cooperatives que estan funcionant des de fa molts anys i a vegades la gent no n'és prou conscient. Vora 150.000 persones treballadores. No són poques, i unes 7.500 organitzacions. Per tant, m'agrada posar de relleu aquestes dades perquè crec que són importants i que a vegades, crec que més un tema de tradició, la tradició econòmica o la tradició, no la tradició catalana, sinó de com estem fent les coses, aquest model tan tancat, no li dona la importància que es mereix aquestes dades. La llei d'economia social, per mi, i per començar, és un exemple de col·laboració público-cooperativa, público-social, de treballar, perquè realment ha sigut una llei que hem treballat conjuntament al govern, que vam compartir el mes de desembre amb els partits polítics, amb la voluntat de tramitar-la amb el major consens possible, però que ha estat una llei que ja ha sigut molt difícil internament, perquè al final queda molt bonic dir que l'ESCAT la forma el cooperativisme, el mutualisme, la XES i el tercer sector, però són realitats molt diferents, per altra banda. Vull dir que el fet que ens posem d'acord és un any i mig de sessions col·lectives de treball, primer per branques i després col·lectivament. Per tant, les bases de llei no han aparegut d'una manera senzilla, sinó que han aparegut tal com ens caracteritza fruit del debat i del consens i de posar-les damunt de la taula i enfocant les dissidències i trobant una solució. Per tant, a mi m'agrada remarcar que no és un procés fàcil posar en comú tota aquesta diversitat de l'economia social que existeix. Tot i això, evidentment, sempre posem molt per davant totes les coses en comú que tenim i el recorregut que tenim abans de tenir una miqueta de temps ni tan sols per barallar-nos o per dir-nos coses lletges que no en tenim. Ens portem molt bé. Per tant, l'economia social va bé, l'economia social és una realitat potent al nostre país i l'economia social està en un moment de consens important. Per tant, des d'aquí podem construir unes bases de llei que, tal com us comentava, presentem al desembre al govern i que tenen una bona acollida. Deixeu-me una mica mirar punts.
context històric. És una llei que s'ha basat, s'ha referenciat amb els principals marcs normatius d'economia social que tenim a l'entorn. A l'estat espanyol hi ha una llei d'economia social molt abandonada i molt poc posada en pràctica, però que s'ha fet com a referència. França és un país que té una miqueta més de tradició en alguns espais d'economia social i hi ha lleis d'espais. El Quebec és un territori que sí que té una tradició cooperativa important amb una llei que s'ha tingut en compte d'una manera especial i Grècia i Equador són també dues lleis que són de referència al respecte. Hi ha hagut un estudi de totes aquestes lleis, especialment d'Europa, però ja dic també d'Equador i de Quebec, per tirar endavant com enfocàvem tota aquesta llei. Una llei que, tal com us deia, vol ser inclusiva, no pretén excloure formes jurídiques que no formin part de l'economia social, sinó que pretén basar-se en uns valors que no estan definits, estan definits, tenim una feina pendent que ja estem treballant, que estarà en un reglament paral·lel a la llei, que són els indicadors. Per tant, creiem important que si estem parlant de valors i volem saber què és economia social i què no és economia social, aquests valors han de tenir uns indicadors, si no és taxativament impossible saber en base a criteris que serien subjectius. Ara el que estem fent a l'ESCAT i que posarem en consens o que haurem d'acabar de treballar amb el govern i amb la resta de partits són aquests indicadors. Què ens diu? Què és la gestió democràtica? Què és la transparència? Què és la bretxa salarial? Què és la... S'han de posar els indicadors. Per tant, la resposta a la pregunta és no tinc resposta encara, l'estem treballant i hi haurà d'haver uns indicadors que valorin aquests valors d'una manera objectiva. Per tant, una llei que ha de ser inclusiva per tal que totes les formes jurídiques que ho desitgis puguin formar-ne a part, puguin tenir una etapa de transició, puguin adaptar aquests valors. Ha de ser inclusiva i ha de ser flexible. Ha d'estar transformadora, com no pot ser d'una altra manera, i ha d'estar alineada amb la realitat de la Comunitat Econòmica Europea perquè, evidentment, fer lleis que no estiguin alineades vol dir que tindrien un recorregut de zero perquè no podrien. A vegades ens agradaria fer coses molt disruptives i la realitat és que és molt difícil fer-les perquè venim per un mercat global que s'ha d'anar també transformant i és molt més difícil arribar-hi. Objectius principals de la llei són 3. Establir un marc jurídic de l'economia social i solidària, què és economia social, què no és economia social i solidària, fomentar i promoure l'economia social i solidària i assolir el reconeixement i la representativitat institucional. Crec que els 3, en algun moment de la conversa prèvia, els he anat esmentant. El marc jurídic ja hem dit que és això, què és i què no és. El fomentar i promoure és el que estem fent cada dia de les nostres vides i demanava en aquest sentit i reconeixia el paper prioritari del municipalisme per treballar per aquest reconeixement. Aquesta necessitat d'arribar als espais de formació reglada per desaprendre molt i tornar a aprendre moltes coses faran que aquest foment i aquesta promoció canviï des de baix i el reconeixement i la representativitat institucional que feia esment. Fins que no siguem capaces de que els governs reconeguin l'economia social com un actor econòmic i social necessari i imprescindible per aportar aquesta mirada diferent serà molt difícil. Sempre anem en paral·lel, sempre anem fent coses de dir, no, l'economia social, hi ha l'economia i l'economia social. L'economia social està restringida a l'atenció a les persones. No, hem de lluitar per sempre el mateix discurs de dir, no, l'economia social no està restringida a cap espai econòmic en concret i l'economia social és una alternativa i no és un bolet que funciona en paral·lel. Aquests són els objectius principals de la llei. No sé, repasso un moment coses que puguin ser mínimament... Per mi ja són peculiaritats. Us puc passar... Les bases de la llei són públiques, les puc passar i les podeu mirar en qualsevol moment. El procés també preveu que hi hagi un registre, és a dir, que les entitats de l'economia social acabin estant registrades. Per definició, inicialment, aquelles entitats que formen part del cooperativisme i del mutualisme que ja formen part de l'economia social per definició jurídica en formarien part, tot i que poden ser auditades en qualsevol moment, i la resta, a través d'uns qüestionaris, anirien sent reconegudes per
per formar-ne part. Al final es tracta d'aconseguir donar-li la volta, aconseguir arribar a la primera línia política en aquest tarannà, que és el nostre, aconseguir convèncer els que encara no estiguin convençudes de la necessitat de canviar el prisma i la mirada de l'economia del país i de començar a apostar per activitats, per entitats, per empreses que treballin per les persones del país i per l'economia del país. Bé, gràcies, Guillem, per aquest bloc de la llei. Recolliré 2 preguntes del xat que havien fet els companys, te les traslladaré tal qual estan escrites perquè així també crec que les puguis fer arribar i també, si no, doncs, si alguna cosa crec que com que estem encara una mica en temps, doncs si algú vol obrir el micro i comentar-ho més directament, doncs endavant. Jo crec que els dos comentaris anaven sobretot sobre el primer objectiu de la llei, el tema de què és economia social i què no és. La Mireia ens comentava si val la pena pensar en obrir els criteris de l'economia social perquè s'amplin els consums i que més persones, ara més conscients, puguin adreçar-se i, per tant, empreses i activitats econòmiques s'identifiquin. És a dir, que la gent, si es flexibilitzen els criteris, suposo que la ciutadania coneixerà, potser, o si s'estableixen uns criteris més amplis, la ciutadania podrà consumir, diguéssim, aquest tipus d'activitats. No sé si anava una mica per aquí. Recullo de l'Arnau i, si no, després ho comenteu. L'Arnau comentava, mentre estava explicant el tema dels criteris, que era un tema polèmic. Crec que després l'ha retocat perquè diu, sota el meu punt de vista, això que planteja és problemàtic i pot ser polèmic perquè el que no es pot és obrir els criteris per encabir-hi tothom. No tot és economia social, per desgràcia, i crec que anava una mica enfocat també en el primer punt de la llei, no? Bueno, jo responia a la Mireia, jo. Sí, clar, i jo volia matitzar, que així tenim conversa entre totes, que en el vídeo hi ha hagut una de les entitats que parlava que la crisi ens ha portat no un canvi de paradigma ni molt menys, perquè és com una tensió sobre quin és el model social que vivim, quin és el model de vida i, per tant, això té a veure amb el pacte per la vida. I la crisi el que fa és posar en evidència tot allò que no funciona i tot allò que el model capitalista es carrega. Llavors, una de les entitats parlava i deia hem vist un creixement de consums. Llavors, això passa amb segons quines crisis que alguna part de la població a nivell de consciència se socialitza i, per tant, fa com un canvi de mirada. Llavors, aprofitant aquest canvi de mirada, que no perdem pistonada, la idea no és flexibilitzar els criteris de l'economia social, ni molt menys. La idea és la gent que no és economia social, que no s'identifica, aquelles empreses o aquelles pràctiques que per fórmula jurídica no ho són, però que tenen aquests valors, com podríem incorporar-les per créixer en quant a mercat social? I quan dic mercat social vull dir el model productiu, per tant, qui fa producció, el consum, etc. Perquè si som restrictives ens quedem amb els números que ens has donat, aquests 8 milions, aquestes entitats, i ens quedem amb la crítica que ens fem des de l'economia social, que som les que som i sempre som les mateixes. I que valgui que aquests criteris, ja que hi som, en la llei quan es treballin, que com que es treballa a dintre del sector privat amb segons quines representacions, que siguem molt curoses perquè també dintre de l'economia social hi ha fórmules jurídiques que tenen els valors com si diguéssim, amb cartells de neó, però la seva pràctica no. Per tant, aquí haurem de ser molt curoses en com ho fem, en quant a valors i en quant a indicadors i en que hi hagin regulacions i en què hi hagin després seguiments. I ja no m'allargo més. Gràcies, Mireia. Guillem, crec que aquest primer objectiu de la llei serà mirat amb lupa per part de molta gent quan surtin els criteris i, per tant, tota la gent que ja esteu treballant tindreu un repte per endavant important, que crec que és un repte recurrent i em sembla que les intervencions ho deien. Hi havia una intervenció de l'Ariadna, si sembla que si hi ha intervencions les fem ara perquè puguis fer tu un torn també després de comentaris dels que puguin sortir. L'Ariadna Cucurella, excompanya recent del Consell Comarcal i ara que està a l'Ajuntament de Manresa, ens volia també fer un comentari en veu alta. Endavant, si es vol fer el comentari, Ariadna. Sí, perdoneu perquè no em funciona el vídeo, com sempre tinc problemes, però sí que voldria dir 3 coses.
En referència, començo pel final, en referència al que acaba de dir la Mireia, és exactament el que volia dir jo, és a dir, i interpel·lant a l'Arnau, que a més fa una estona que ens hem vist a la reunió de la Xmes, crec que el tema d'economia social i què és economia social i què no ho és el gran debat. Crec que hauria de ser, jo, per la meva part, és una opinió personal, crec que hauria de ser ampli perquè es comença i, per tant, crec que hauria de ser com una discriminació positiva. És a dir, hi ha empreses, sobretot petites empreses, que estan fent economia social i no ho saben, que estan fent economia social. Llavors, és molt important, primer de tot, donar a conèixer informació què és l'economia social. No només són les cooperatives, no només són les SLs, no només és el tercer sector, perquè hi ha molta gent que té formes de treballar que són de dalt a baix de l'economia social. I, per tant, crec que aquí és important i per tant, estic d'acord amb el que deia la Mireia i interpel·lo l'Arnau en aquest sentit. Dos, dir que, perquè quedi en constància, sé que canvio una mica de tema, però que el Consell Comarcal, encara que jo ja no hi sigui, però que vam rebre el premi del call center, vam rebre el premi especial del jurat de l'Alfons Ortuño, amb el que deies tu al principi, Guillem, perdó, en la teva intervenció inicial, de com estem tots, de com hem passat aquesta crisi, etc. Dir que el call center va rebre un premi i que és important. Important perquè, com totes les entitats, nosaltres que no som entitats del tercer sector, som una administració pública, però en canvi jo crec que com a iniciativa social crec que era molt important. I per últim, el concepte del Pacte per la Vida, que ho he escrit abans al xat i que l'Oriol t'ha demanat, ho havíem mirat i hi havia entitats del tercer sector, etc. Però jo hi trobava a faltar, segurament per un tema de desconeixement, segurament, però això t'ho demano, administracions públiques, siguin ajuntaments, consells comarcals, jo què sé, qualsevol entitat de l'administració pública, que sí que hi ha hagut, s'han apuntat o us han donat suport molta gent del tercer sector, però jo crec que les administracions públiques no sé si és... Espero que s'apunti algú, llavors m'apunto jo, com va aquest tema. Perquè trobo que és prou important per donar suport a la llei, bàsicament, no només pel manifest que teniu, que a mi personalment em sembla molt bé, però no sé si hi ha el concepte aquest de espero que hi haguin els altres, llavors m'apunto jo. Però, clar, aquí és la primera administració que s'apunta, no? Vull dir, he dit 3 comentaris. Gràcies. Gràcies, Ariana. A veure, tenim una mà aixecada de l'Arnau perquè l'han interpel·lat i no sé, Guillem, si vols contestar ara o fem que l'Arnau intervingui. Deixa'm dir 2 coses perquè si no, no me les de jo. Mirava així el llistat d'accions. Jo soc conscient, juraria no posar la mà al foc, hi ha ajuntaments adherits com Granollers, com Terrassa, hi ha ajuntaments com Vic, sí que els estic llegint, Fornells de la Selva, Prats de Lluçanès, Sant Antoni de Vilamajor, Sant Julià de Ramis, Ajuntament de Vic sí que hi és, perdó, Terrassa segur i Granollers també segur. Per tant, 10, 12, 14 ajuntaments a dia d'avui estan adherits. Això, bé, jo crec que era un inici, que també feia falta aquest inici i que, tal com deia, convidar a que la resta d'ajuntaments ho pugueu anar fent. Si em deixeu compartir una cosa perquè pot estar bé. L'esteu veient? Sí. Un tema important, no? Els valors. Parlàvem dels valors que estàvem... els que ens hi falten els indicadors, no? Per tant, la llei vol ser àmplia, la llei vol reconèixer tota aquesta part de moviment econòmic que no es considera o que conceptualment no sap que està treballant dintre d'aquests valors, però sense excloure ningú, això sí, amb aquests valors
per davant. Qui no vulgui complir aquests valors simplement no serà part de l'economia social i solidària. Per tant, estem parlant d'orientació cap a l'interès general i el bé comú, sense finalitat de lucre i distribució limitada i transparent d'excedents vinculada a l'activitat desenvolupada per les persones que són membres i no el capital, és a dir, sense finalitat de lucre o distribució limitada, que és el cas del cooperativisme dels excedents, funcionament democràtic, transformació social feminista, ocupació estable, relacions laborals justes i de qualitat, equitat salarial, compromís amb el medi ambient, transparència i intercooperació. Aquests són els valors que estan definits a les bases de llei que han de complir les empreses que es vulguin considerar economia social. Això ha estat relativament fàcil. La part més difícil serà posar-li indicadors, perquè és el numeret el que realment acabarà excloent o no excloent a les empreses i organitzacions que vulguin formar part de l'economia social. Jo crec que els valors són molt bons valors, els que hem aconseguit plasmar a les bases de llei i els que hem de desenvolupar amb l'articulat. I la gestió complexa serà amb els indicadors que sé que l'haurem de treballar. Sí, els indicadors sempre són un tema. L'haurem de treballar, no passa res. Escolteu, crec que estem en el temps que havíem comentat. Donarem la paraula a l'Arnau, que ha aixecat la mà, i llavors, si de cas, farem un tancament conjunt des del Consell amb el Guillem per anar també finalitzant. Si algú tingués una última pregunta, la lliguem ara amb aquesta ronda i així també tota la gent que ens esteu escoltant complim una mica l'horari, que és d'agrair també. Arnau, endavant. Res, simplement jo crec que reforçar una mica el que deia ara mateix en Guillem, no? És obvi que des del... O sigui, primera cosa, tinc la sensació que l'economia social i solidària no està naixent ara. Per tant, que ara hi hagi aquesta llei està molt bé, però venim de lluny i aquesta llei ha de servir per anar més lluny encara. Però d'economia social i solidària en aquest país fins i tot s'ha practicat durant els 40 anys d'obscuritat i foscor franquista. Per tant, crec que és de rebut o és important posar en valor aquest fet. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que aquesta és la clau, que ens calen debats amb el comerç local, evidentment, que ens cal debat amb les societats limitades que estan duent a terme pràctiques pròpies de l'economia solidària i que estan fent activitat de l'economia social, sens dubte. Però el que sí que no podem perdre de vista són aquests valors. I precisament jo crec que la clau d'aquesta llei, tal com ens acaba d'ensenyar el Guillem, amb aquests 8 valors marc bàsics, permet entrar aquí tot tipus de pràctica, fins i tot tipus de fórmula jurídica que inicialment no estigui dins el que ara per ara es considera més o menys economia social i solidària. Llavors, la meva reflexió en el xat anava per aquí. No podem perdre de vista aquests valors marc perquè poden entrar algunes SLs, segurament, no totes les SLs. Poden entrar alguna altra fórmula jurídica que inicialment autònoms. Clar, evidentment que poden entrar autònoms, però no tots els autònoms fan pràctiques d'economia social i solidària. I a mi la reflexió era una mica en aquest sentit. Llavors, si volem ser curoses i si volem tenir en compte o si volem tenir cura de l'economia social i solidària, hem de mantenir aquests valors, perquè és que si no perdrà la seva lògica i la seva legitimitat. I una mica la meva reflexió cap a la Mireia i després cap a el que comentava l'Ariadna, doncs molt d'acord en que el debat hi sigui, molt d'acord en obrir-nos, com ja s'està fent en altres àmbits. COP57 fa un parell o 3 d'anys que ha acceptat finançar autònoms i ho ha acceptat amb unes mesures concretes i unes mesures específiques. Però no finançarà tots els autònoms perquè els autònoms ja tenen les seves eines de finançament, etc. Llavors, una mica és aquesta la meva lògica amb la que plantejo que obrir el meló pot ser polèmica en aquest sentit. I ja està. Moltíssimes gràcies per les reflexions i les explicacions i les he trobat del tot interessants. Gràcies, Arnau. Bé, anem una mica concloent la sessió d'avui. Ja és evident que en el torn de paraules
hi ha hagut també el debat pertinent pel tema que tractàvem avui, que evidentment a vegades les preguntes van acompanyades també de qüestionaments crítics, i per tant això també és molt important. Guillem, jo no sé si t'has deixat alguna cosa que et vulguis explicar, ens vulguis comentar, perquè al final avui veníem a escoltar sobretot també la teva visió en aquest àmbit i crec que haurem de seguir fent algunes altres sessions respecte a com des de les administracions públiques, que potser tenim una mirada, que hem de tenir la mirada del conjunt de la societat, podem ajudar també a que en aquest procés de definició d'indicadors i de valors sigui també el millor possible, en aquest repte que hi ha per endavant. Endavant, Guillem, si vols tu fer alguna aportació final. Doncs res, entre ser inclusives i no renunciar en absolut als nostres valors com a economia social crec que està l'objectiu, no? I des de l'ESCAT treballarem i acceptem i evidentment sempre ens agrada el debat. Normalment focalitzem a través de la xarxa de municipis de l'economia social perquè evidentment ens interessa molt l'opinió del municipalisme i de qualsevol entitat relacionada amb l'economia social del país. Jo crec que és un dels treballs importants que hem estat fent aquests 3 anys, intentar coordinar tot el moviment que hi ha a través dels ateneus cooperatius, tot el moviment que hi ha a través d'aquest municipalisme que encapçala la xarxa de municipis, d'una bona relació amb el govern. Passen moltes coses perquè han de passar, perquè és el normal que es desenvolupin activitats per tot el territori d'una manera autònoma i autogestionada. Això és el cooperativisme, això és l'economia social. El repte difícil de les persones que estem a les entitats representatives és intentar coordinar una miqueta tot això. I aleshores convidar-vos a parlar molt, obrir la porta a tothom que necessiti comentar, compartir què estem fent i com ho fem, perquè crec que és indispensable, i agrair-vos que ens hagueu convidat i les vostres intervencions. Espero que hagi estat de profit per totes. Al revés, agrair-te a tu. Crec que ha sigut un plaer poder-te escoltar i que ens acompanyessis en aquesta presentació que hem fet d'aquest catàleg de la comarca. Agrair també a tota la gent que heu participat a la sessió d'avui, que ens heu estat escoltant o que heu intervingut també en el debat final. I bé, crec que dintre dels reptes que marca la pròpia llei que ens has marcat són reptes també del dia a dia, el tema de què és economia social i què no és, fomentar l'economia social i posar en valor i la representació del que suposa, doncs crec que tots ens emportem, crec que és una reflexió que hem de fer tots els que estem avui aquí, més enllà de la sessió d'avui, de com això ho podem fer i podem ajudar a que tirar endavant amb aquesta línia. Res més, ho deixem aquí si us sembla a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Us farem arribar la documentació que hem presentat i el que ens deia el Guillem, que també crec que pot ser útil per repassar punts. I res més, ens emplacem a la propera. Perfecte. A reveure. Abraçada forta. Fins aviat. Que vagi bé. Ciao. Adéu. Adéu.